Número 4. 4. Número 5. 5. Número 6. 6. Número 4. 4 elefants. Número 5. 5 mitjons. Número 6. 6 coets. Joc matemàtic. Compta el número de coets. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis. Sí, 6 coets. Compta el número d'elefants. Compta el número de mitjons. Cinc mitjons. Bravo! Molt bé! L'has fet genial!